a sumar-se a la seva proposta. Diu que vol crear una plataforma ciutadana transversal. La consecució d'aquest ple depenia de la mesa. La mesa havia d'estudiar aquesta delegació de vot. Al moll de l'os són aquestes declaracions en què Llarena opina sobre la investigació de l'1 d'octubre. Diuen que és moment de deixar les discrepàncies a banda i remar junts cap a la construcció de la república. Coincidien en què han parlat de tot, d'aspectes socials, d'aspectes polítics, d'econòmics, però no de pressupostos. Part dels manifestants que s'agrupaven a la porta mateix del Parlament els ha fet retirar cap a dins del parc de la Ciutadella. Ara mateix davant de la porta no hi ha manifestants, totalment silenciosa, i que ha acabat aquí a la plaça de la Vila. Pedro Sánchez aprovarà aquest decret llei per obligar els bancs i no els clients. Sí que ens han expressat un cert malestar per aquest doble discurs. Diuen que per una banda les entitats independentistes els animen sense renúncies i també amb concrecions. Diuen que ja es va explicar que s'aniria de la llei a la llei, però el primer que han de tenir en compte és que no hi ha una legislació comuna. Tot plegat en aquesta cruïlla que fa un any va ser l'epicentre de la reivindicació per acabar de pagar aquest nou incendi entre Junts per Catalunya i Esquerra és pel que continuen les reunions a aquesta hora al Parlament. I atenció, haurà de seguir pagant a les arques comunitàries ni més ni menys que 60 milions d'euros fins al 2020.